Què és això? Com diu el títol, és un recull de partitures. Val? És tota una compilació de 109 peces catalanes, que estan fetes de diferents fonts, però de parla catalana, territori de parla catalana, i són, tenen un àmbit molt curt, un octava, que són en l'àmbit en què funcionen bàsicament els instruments que toquem, o sigui, el sac i el flabiol. La intenció era ampliar una mica el repertori d'aquestes formacions. Hi ha molt de material, però està molt escampat, i per buscar aquest material a vegades has d'anar o a l'obra del cançoner popular, que has d'anar a la Biblioteca de Catalunya o al CPC-PTC, o són fonts bé, que costa una mica de trobar en llibres publicats, en facsímils que estan publicats actualment, però de llibres de principis de segle. Costa una mica d'anar trobant el repertori, llavors la pretensió una mica era de tot el material que havíem trobat nosaltres durant tots aquests anys, doncs agafar i fer una compilació.